aquesta segona taula i buscarà una mica més de, no sé si dir concreció, però sí d'explicar uns casos més concrets, no? Amb una mirada àmplia de l'extractivisme i veure com aquest extractivisme també serveix a Europa, sí? És a dir, com el metabolisme energètic de la Unió Europea necessita anar molt més enllà de les seves pròpies fronteres i com extrau i transporta, doncs, recursos energètics que necessitem per al nostre dia a dia. Sí? Jo faré una mena d'introducció intentant entrelligar una mica les intervencions que hi haurà en aquesta taula, que són diverses, i em voldria centrar en aquest, precisament en aquest aspecte de que quan parlem d'energia i parlem de la Unió Europea, el que hem d'entendre és que hi ha una dimensió exterior molt forta, perquè els estats membres no són autosuficients, diguéssim, a nivell de producció de combustibles fòssils i, per tant, aquests s'han de buscar més enllà de les pròpies fronteres dels estats membres. Llavors, us explico breument una mica, donar algunes dades sobre carbó, sobre petroli i, al final, ens centraré molt en el gas, que aquesta taula també té molt de gas i ho justificaré per què, no? Primer, el carbó, donar algunes dades. Si parlem, per exemple, de relacions internacionals o de dependència i parlem de carbó, hem de parlar primer de Rússia. O sigui, principalment, les exportacions russes són les que més nodreixen els mix energètics, no?, de la Unió Europea. Però en els últims anys hi ha hagut un fenomen que crec que s'ha d'explicar, no?, sobretot de l'any 2008 al 2012, quan ens trobem que hi ha una externalització de la mineria, sobretot de carbó tèrmic, que utilitzem, doncs, els països, parlo en general, de la Unió Europea, per produir electricitat, i veiem com els shares, no?, els percentatges d'importància de certs països exportadors augmenten de manera molt sensible. Ens podem trobar, per exemple, a Colòmbia, que passa d'un 11 a un 22% només en 4 anys, i ens podem trobar a Sud-àfrica, que passa del 6 al 14%. Per què passa això? Podríem dir, home, hi ha una escassetat de producció autòctona, bueno, potser hauríem de mirar les pulsions del mercat, no?, els preus. I us ho explico amb un exemple. Nosaltres, bueno, com a observatori, vam fer una visita a Andorra de Teruel, no al paradís fiscal, no? O sigui, Teruel existe i té una Andorra, i Andorra de Teruel té una central de cicle, de tèrmica de carbó històrica dels anys 80, de més de 1.000 megawatts, i una mina de carbó associada, és a dir, tenen carbó quilòmetre zero. Parlant amb els miners, em van dir, no, ja hi ha plans per tancar les mines, no duraran massa aquestes mines. Jo pensava, bueno, llavors tanquen la central de carbó? No, per què? Perquè el carbó s'importa de Sud-àfrica. És a dir, surt més a compte importar-lo de Sud-àfrica, portar-lo al port de Tarragona, vehicular-lo en tren fins a cremar-lo a la central d'Andorra de Teruel quan tenen allà carbó, no? Autòcton. La segona, el petroli. Petroli, sabeu, molt important. La Unió Europea, els estats membres, com a mitjana, una dependència exterior de més del 80% en la producció o en el consum de petroli. Sí? Tenim Rússia, que lidera una altra vegada, però també tenim Noruega, Aràbia Saudita, Líbia, Iran, Nigèria. Un altre exemple. L'any 2015, nosaltres com a observatori fem una anàlisi del metabolisme energètic de la Unió Europea. Anem buscant dades desagregades i mirem qui són els més exportadors i importadors i ens trobem una dada bastant curiosa, que Nigèria exportava petroli a Holanda i Holanda exportava petroli a Nigèria. Bueno, escolta'm, doncs que s'ho parlin, no? Però clar, quan anàvem a les dades desagregades, el que vèiem és que el que feia Nigèria era exportar cru a Holanda i el que feia Holanda és exportar els derivats, és a dir, ja tot el processat. Importes baix valor afegit, exportes alt valor afegit, no? Aquests perfils metabòlics de capitalisme avançat, no?, que es queden el millor del règim fòssil. I l'últim que us volia parlar, last but not least, és el tema del gas. I li posem especial èmfasi a l'observatori a parlar del gas. No perquè pensem que el carbó que havia de la Guajira no té impactes, ni molt menys, no? La Guajira colombiana, o no perquè pensem que el petroli d'Aràbia Saudita no té tota aquesta geopolítica i de conflicte associada que ha explicat la Nazanin. Simplement perquè pensem que ara amb el gas hi ha molt més de marge i de recorregut i s'ha de construir el discurs crític, no?, i la narrativa crítica del gas natural, no? És una cosa que és molt incipient, ho estem començant a fer ara mateix. Llavors, sobre això us volia explicar, doncs, com les narratives oficials, no?, els discursos oficials parlen del gas, com l'amic climàtic, l'amic de les renovables, ara es veu que els hidrocarburs també són amics de les coses, no?, en aquest cas del clima i de les renovables. I això genera certes controvèrsies. No? I després, com s'utilitzen
com s'utilitza, per exemple, el terme de seguretat energètica per fer unes coses molt, molt concretes i en referència al gas. És a dir, si parléssim, per exemple, el terme securitització, no? que acunya l'escola de Copenhagen, diuen, tu has de crear una amenaça, no? Has de crear un enemic, quan crees l'enemic, aleshores crees el terme, o sigui, les coses les pots posar en un marc de seguretat i ja no passa, l'agenda política no és una agenda política pública normal, sinó és una agenda de seguretat. Per tant, el rang és un altre, no? Del que es parla. Què es fa amb el tema energètic i amb el tema del gas? Doncs es construeix també l'enemic, l'amenaça és Rússia, no? Tenim una alta dependència de Rússia i per tant hem d'intentar buscar altres nínxols gasístics en el món per poder nodrir les nostres necessitats com a europeus i europees. Després s'utilitzen les paraules de manera molt concreta, o sigui, s'utilitza la paraula dependència, això en els documents oficials de la comissió, documents escèptics, no? En principi tenen termes tècnics i, no? I que són objectius, s'utilitzen les paraules d'una manera molt concreta vinculant-les, no? Per exemple, dependència amb vulnerabilitat, no? I per exemple, la paraula diversificació, la paraula de dependència de Federació Russa vinculada amb Putin, no? Que ningú, nosaltres no som del club d'amics del Putin, no? Però veiem clarament com es vinculen aquestes paraules. Llavors això legitima una ofensiva molt forta que va una altra vegada més enllà dels propis límits de la Unió Europea, dels propis límits dels estats membres. És a dir, quan tu vols assegurar una relació futura de dependència, estàs posant les teves fronteres molt més enllà de les que són dels seus estats membres. No? El concepte de frontera és molt interessant amb el tema energètic perquè veiem com les fronteres es repleguen en els estats membres quan, per exemple, han de venir les persones amb mobilitat forçada o les persones refugiades i, en canvi, es despleguen quan parlem de dependència energètica, quan parlem d'assegurar el present i futur de gas natural, de carbó i de petroli. Sí? A veure... I una segona cosa és el tema de les infraestructures, que crec que sortirà aquí, estarà molt present en aquesta taula i també ha estat per part de la Nazanin. Tot aquest sistema, no, necessita un hardware, el hardware són les infraestructures, el maquinari, no? És a dir, necessita una cosa física per poder transportar el petroli, el gas i el carbó fins als llocs de consum. Sí? Aquí en veurem alguns exemples, no? El Southern Gas Corridor, el corredor de gas del sud, o la seva última part, que és el Transadiatic Pipeline, que en parlarà en Mauro. També les infraestructures d'interconnexió entre els països que volen permetre vehicular tot el gas del nord de l'Àfrica. Llavors la Carol parlarà del MidCat, que és aquesta interconnexió entre les xarxes catalanes i les franceses. I després també... Força interessant destacar, no? Això, no? Com l'espai del nord d'Àfrica se li genera des de la dependència energètica europea, des d'aquest assegurament futur de subministrament de gas, es comencen a fer propostes perquè en certs països, com per exemple Algèria, pugui explotar els seus combustibles no convencionals i el gas no convencional. No? Una mica en Mohamed ja se'ns explicarà tota la zona també del Magreb, que és una zona d'intensificació, relacions històriques de sempre amb Algèria sobretot, no? Però una zona d'intensificació, sobretot d'explotació gasística per les necessitats europees. I un últim punt, i amb això ja acabo, és el tema de les inversions, és a dir, aquest model de grans infraestructures, aquest model d'assegurament del subministrament energètic, ve amb un, per dir-ho comunicativament, li podríem dir que ve amb un big, no? Grans inversions, grans infraestructures i grans corporacions darrere d'això, no? És un model molt concret, no? Aquest model ve acompanyat de garanties públiques amb uns marcs molt concrets, dels partenariats público-privats, no? On l'esfera pública que al final és garant, no? I al final pateix les conseqüències d'aquest tipus d'inversions i de propostes. Bancs europeus com el Banc Europeu d'Inversions, bancs europeus públics com el Banc Europeu de Reconstrucció i Desenvolupament estan molt avançats a això. I d'exemples, malauradament, a l'estat espanyol en tenim moltíssims. I un, si voleu, parlem d'infraestructures i parlem de gas i si parlem de futbol, parlaríem del Castor i del Florentino Pérez. No? Aquests 3.240 milions d'euros que s'han posat directament a les nostres factures del gas que pagarem durant 30 anys. I res, i per últim, i també amb el tema del gas, i és important fer una avaluació rigorosa dels impactes climàtics que pot tenir el gas. No? És important posar això sobre la taula perquè encara no hi ha un acord científic de quines són les emissions associades a aquest transport, a tota la cadena de subministrament de gas. Aquí en Josep ens explicarà els resultats d'una última recerca que hem fet sobre, precisament sobre aquesta història.
Val, doncs jo ja amb aquesta introducció acabo, anirem passant el micro. El primer serà, no?, en Mohamed, d'Atac Marroc, no?, una organització que és germana gran de l'Observatori, temàticament i també per històric i per volum, i ens explicarà una mica el tema de fracking i dels hidrocarburs al Magreb. Farà una panoràmica i després es centrarà una mica en la zona del Marroc, que perquè ell és del Marroc, és de Casablanca, que coneix millor, i res, jo amb això ja li dono pas. Bien, me hubiera gustado dirigirme en catalán, pero no me es posible. La próxima vez estudiaré un poco de catalán para... soy miembro de ATAC, soy Mohamed Sugari, soy miembro de ATAC Marruecos, grupo de Casablanca. ATAC Marruecos somos unos 12-13 grupos distribuidos por todo el país. Trabajamos esencialmente sobre la divulgación de las consecuencias, ¿no?, nefastas que tienen las políticas neoliberales sobre la vida cotidiana del ciudadano, ¿no?, el tema de las privatizaciones, de los sectores públicos. Trabajamos también sobre el tema de las deudas y trabajamos sobre todo cuestiones relacionadas con la falta de soberanía, ¿no?, que existe en el país. El tema de, o sea, el Magreb es una zona muy muy rica en recursos de hidrocarburos, ¿no?, y sobre todo Argelia. Bueno, ya Marruecos es poco, es más dependiente, es un país que exporta. Pero claro, esos recursos están dominados casi en su totalidad por las multinacionales que se han instalado para aprovecharse, ¿no?, de dos cuestiones principales. La primera es la poca impunidad, ¿no?, de las prácticas de fracking que se realizan. Segundo, por la opacidad de los contratos, ¿no?, que se han realizado con los gobiernos corruptos de la zona, o sea, con las dictaduras de la zona. Eso por una parte. También cabe decir que en cuanto o sea, estas empresas estaban antes presentes en otros países, encontraron ahí en el Magreb su refugio. Estaban antes en zonas donde se practicaba fracking, en América del Norte, estaban en Canadá, algunas en América del Sur, y bueno, encontraron en el Magreb como un refugio, ¿no?, para escaparse del control de la sociedad civil, ¿no?, en aquellas, porque fueron expulsados, ¿no? Y claro, el Magreb es una zona estratégica, es una zona estratégica, es la que suministra buena parte, ¿no?, del gas que tiene Europa. Y claro, es hora ya, ¿no?, de abrir este debate, ¿no?, y quitar el velo a lo que está pasando en el Magreb, porque es totalmente hay una opacidad enorme, ¿no?, sobre lo que, o sea, nadie sabe cuáles son, o sea, esas cláusulas de los contratos que se firman con esos gobiernos, etcétera. Bueno, esta zona, como habéis visto, es como unas venas, ¿no?, que están saliendo ahí de África hacia Europa, principalmente Argelia, ¿no? Argelia es el país que más gas tiene. Es verdad, bueno, que es el gas natural se le está acabando, como ha comentado Nazarín, pero hay una gran prospección de gas de esquisto, ¿no? Argelia, bueno, hasta ahora es la tercera reserva mundial, es reserva mundial de gas de esquisto después de China y Argentina. Es la segunda de África. Argelia es el segundo exportador de gas a Europa, claro, después de, como saben,
de Rusia, ¿no? Y claro, después del conflicto, ¿no?, que ha habido entre la Unión Europea y Rusia, ¿no?, por el conflicto de Ucrania y todo eso, o sea, lo que pensaron es dirigirse hacia el sur, ¿no?, a los países de la ribera sur del Mediterráneo, ¿no?, y buscar una alternativa al gas ruso. Argelia está controlada, bueno, o sea, el gas argelino está controlado por una empresa nacional que se llama Sonatrach, es la que controla el gas, en el petróleo en ese país, pero las transnacionales están ahí empujando para ganar más terreno en cuanto a explotación. Bueno, antes casi el 80% era de la empresa estatal. Y luego con la nueva ley del 2013 se hizo, o sea, una repartición de 49-51%, 49% de las multinacionales y las 51% para la empresa estatal Sonatrach. Y muchas de esas empresas, incluso en sus páginas web, algunas de ellas declaran que están practicando fracturación hidráulica y de hecho, o sea, empresas como Shell o Total, ¿no?, que han explorado muchos yacimientos utilizando esas técnicas. A finales de 2014, principios de 2015 creo, ¿no?, en la región de Ain Saleh, ¿no?, en la parte sur de Argelia, se armó ahí un movimiento muy fuerte de protesta. Bueno, al principio empezó como una protesta de parados, ¿no?, que estaban pidiendo puestos de trabajo y tal. Pero luego cuando vieron que su región es una región muy rica, ¿no?, en gas natural, bueno, y gas de esquisto y petróleo y tal, y vieron cómo su ecosistema se estaba dañando, pues empezaron a protestar. Digo, bueno, que nos estáis quitando nuestros recursos naturales, bueno, se puede soportar, pero hasta el aire se ha vuelto irrespirable y el agua se está contaminando, eso ya no se puede. Y empezaron, claro, salieron la gente a protestar en muchas zonas de esa región, incluso en la capital, Argel. Pero bueno, esa protesta no progresó tanto porque eran muy inteligentes, porque vieron que la necesidad, ¿no?, de esa gente era tener un puesto de trabajo. Pues repartieron unos puestos de trabajo a los jóvenes de la región y se callaron. Bueno, es una región en la que, como habéis visto, bueno, viene de por el sur, ¿no?, el gas de Nigeria, la zona de Níger, y luego está Argelia como un distribuidor a través principalmente de tres gasoductos, el Medgas, el Transmedgas, ¿no?, y el gasoducto que pasa por Marruecos hacia España y luego que se distribuye por toda Europa. Luego también tienen la intención de construir otro, bueno, de hacer funcionar otro gasoducto que es directamente de Argelia hacia Italia sin pasar por Túnez, porque el otro pasa por Túnez. Y al parecer todavía no se ha terminado su financiación. En cuanto a Túnez, bueno, Túnez también es un país que, bueno, que aunque en un artículo en su nueva constitución exige la soberanía del Estado sobre los recursos naturales del país, la transparencia de los contratos, a raíz de la revolución, ¿no?, de la primavera democrática del año 2011, sigue habiendo muchos problemas, ¿no?, en cuanto a la aplicación de esta ley, o este artículo, a causa del empuje de los lubis, ¿no?, que están controlando el gas en ese país. El gas tunecino se vende a los tunecinos como si fuera un producto importado.
Eso parece paradójico, pero es la pura realidad. British Gas, que es la empresa que controla el mayor yacimiento de gas en el país, está explotando el gas tunecino y se lo vende a la empresa estatal. Y la empresa estatal lo trata en una estación que se llama Aníbal. Y claro, luego se vende a los tunecinos a precios del mercado mundial y se paga en divisas, o sea que no es solamente con también es y claro, esta situación la de Túnez es la misma que la de Argelia, o sea que no solamente gas natural, sino también gas de esquisto, porque hay muchas regiones se está haciendo la prospección y también en muchas regiones del país se está practicando fracking en una zona donde sobre todo en la parte sur, ¿no? Donde habéis visto, o sea, esa zona verde, donde escasea mucho el agua, o sea, el agua ahí es vital. Sí. Bueno, Marruecos. Bueno, Marruecos, o sea, mi país, es donde vengo yo, es un país, como sabéis, está gobernado por un sistema que nosotros llamamos Mahzen. Es un lubi constituido por la monarquía, una monarquía, bueno, una dictadura, o sea, en asociación con grandes propietarios de tierras y grandes proyectos, ¿no?, que de diferentes sectores del país. Marruecos es un buen aliado de, bueno, como lo llaman, no lo llaman buen aliado, lo llaman un buen alumno de las instituciones financieras mundiales, del Banco Mundial, del Fondo Monetario Internacional, Banco de Inversión Europeo, o sea, tú eres un buen alumno porque siempre paga sus deudas a tiempo y tal, ¿no?, y aplica las políticas impuestas, ¿no? Y Marruecos, bueno, en cuanto a energía, Marruecos es el mayor exportador de energía, o sea, en hidrocarburos de la zona. Marruecos importa el 96% de lo que consume y el 48% de ese 96% viene de Arabia Saudí, el 26% de Irán y el resto viene de Irak y Rusia. De ahí, claro, falta de soberanía, ¿no? Cuando Arabia Saudí le llamó para formar alianza para atacar a Yemen, ¿sabes? Claro, yo voy, claro que se puso ahí como en. Porque como habéis visto que todo está relacionado. Se prevé esta necesidad, ¿no?, de energía o de electricidad a partir de gas de hidrocarburos, se prevé que se multiplique por 4 en el año 2030. Marruecos tiene pequeñas cantidades de gas natural entre Rabat y Meknès. Pasa por él, como hemos visto, una parte del gasoducto que une Argelia con España y posee grandes cantidades de esquisto, ¿no?, según un informe que se ha hecho por la Agencia de Información de Energía Americana en el año 2013. Marruecos tiene 20 trillones de metros cúbicos de gas de esquisto y 200 millones de barriles de petróleo. Petróleo, o sea, también de esquisto. Ocupa un lugar estratégico. Marruecos hacia Europa, es por su cercanía a Europa, y por el hecho de que pase ese gasoducto que viene de Argelia hacia Europa, Marruecos también se beneficia por una cantidad de gas natural, ¿no? En Marruecos se lanzaron campañas contra el fracking, porque también es una práctica muy frecuente, sobre todo en la región
este y sur del país, en la región de bueno, la parte que controla Marruecos del Sáhara Occidental, y también, bueno, que para el régimen es Sáhara marroquí, y también la zona fronteriza con Argelia. De hecho, bueno, es lo que más asegura, ¿no? Que hay una práctica muy frecuente, el seísmo que ocurrió en el mes, pasado mes de julio, ¿no? La gente tuvo mucho miedo, ¿no? La tierra se estaba moviendo de una manera anormal en esa zona. Bueno, aparte de lo que es hidrocarburos y tal, en Marruecos todavía, bueno, no todavía, sino se está también pensando continuar con la térmica, la energía térmica, en Safi, una ciudad del oeste de Marruecos, suroeste. Se va a inaugurar una nueva central térmica de carbón patrocinada por la empresa que controla casi todo en Marruecos, que es la empresa del rey, ¿no? Que es el holding real, pues se llama Sociedad Nacional de Inversión, SNI, y la empresa que controla esto, también controla la renovable, que se llama Nareva. Esta empresa controla también, como ya he dicho, la renovable a través de la energía solar, que se ha hecho un proyecto faraónico en Marruecos que va a costar alrededor de 9 billones con B de dólares, que se va a implantar en la zona de Ouarzazate, en una región que ocupa 3.000 hectáreas. Que de hecho se ha expropiado porque era perteneciente a agricultores y ganaderos de la región, se ha expropiado de manera, bueno, como lo he llamado yo, es ecocolonialismo. Ecocolonialismo. Y la Unión Europea, como voy a explicar, es cómplice. Bueno, la media anual de radiación es de 3.000 kilovatios hora metro cúbico. La radiación en Marruecos es más del 30% que las mejores zonas europeas. Claro, como ya he dicho, es 9 millones de dólares, todas en forma de préstamo de crédito del Banco de Inversión Europeo y también Banco de Desarrollo Africano y de 8 más. O sea, es una deuda más que va a soportar el pueblo marroquí, ¿no? Que va a pagar de sus bolsillos más de los 75 mil millones de dólares, que ya es mucho de la deuda pública marroquí. Y claro, en cuanto al extractivismo en Marruecos, en definitiva, está en manos de las multinacionales, hay que decir, sobre todo en la zona este y sur del país. Es también, cabe decir, ya para terminar, me está… Bien, me está pellizqueando… Bien, quería hablar solamente del tema de la Unión Europea, o sea, ¿qué relación tiene la Unión Europea con esto? La Unión Europea, en su diseño de políticas exteriores comunes con el Magreb en el sector energético, da prioridad, claro, a sus intereses de seguridad energética en cuanto a la seguridad energética de Europa, y para asegurar esa seguridad tiene que controlar todas las reservas de combustibles de la región, sobre todo combustibles fósiles y ya, como habéis visto, también la renovable, ¿no? Y esto incluso si se supone la posibilidad, ¿no?, de ejercer más violencia y represión y destrucción ecológica, el tema del agua, ¿no?, y otros temas, y también en apoyo a las dictaduras de la región. Muchas gracias. No, gracias a Mohamed por esta visión así panorámica de Norte de África. Y ahora pasemos a la Carol, que viene del grupo Resposta al Midcat, que es una de las infraestructuras de interconexión entre las xarxes catalanas y europeas, que tiene aquesta lògica, enteneu, d'intentar intensificar les relacions amb el nord d'Àfrica i poder portar gas cap a Europa des d'Algèria, per exemple, des dels futurs llaciments que poden haver a Tunísia o al Marroc. Carol, quan vulguis. Hola, bon dia. Se sent?
En primer lloc, gràcies a l'ODG per organitzar aquestes jornades i per convidar-nos a participar-hi. També per fer-ho coincidir amb una data tan important com el 25 de novembre. No? Les violències de gènere tenen molt a veure amb l'extractivisme també i la violència extractivista, i en aquest sentit crec que l'heu clavat. Respecte... Com vulguis, si m'ho costes ja... Jo us parlaré una mica de gas i sobretot de tubs, concretament una infraestructura que anomenada MidCat, tot i que després us diré que ja no sabem com li hem de dir, però de moment parlem de MidCat, que té per objectiu interconnectar l'estat espanyol i l'estat francès per ser una porta d'entrada de gas per incrementar la capacitat d'importació de gas a Europa. D'acord? Tot això forma part de l'estratègia aquesta europea que comentava l'Alfons al principi. Després dels conflictes amb Ucraïna, Rússia, es planteja aquest concepte de seguretat energètica. Necessitem garantir la seguretat energètica i per tant fem qualsevol cosa per assegurar-nos d'això. Vale? Això és el discurs, diguem-ne, oficial. A més, diguem que és en paral·lel d'altres discursos totalment contradictoris, ja ho exposaré més endavant, però el paradigma seria aquest. Hem d'invertir en infraestructures que ens permetin garantir la seguretat energètica. En Mauro ens parlarà d'una altra infraestructura, jo us parlaré concretament d'aquesta, del MidCat. És un trosset molt petit que bàsicament té per objectiu travessar els Pirineus. El port de Barcelona és una porta d'entrada molt important de gas a l'estat espanyol i a la Unió Europea, i també pel sud de la península Ibèrica també arriba gas, igual que a Portugal. Per tant, la península Ibèrica vista com una porta d'entrada de tot aquest combustible fòssil, que a mi no m'agrada dir-li gas natural, prefereixo dir-li gas fòssil, i llavors el MidCat seria... Aquí teniu la C del Càstor, a sobre hi ha una línia vertical de color rosa, seria aquest petit trosset que travessa els Pirineus. El seu traçat aniria des de Martorell, perquè ja hi ha connexions que arriba el gas fins a Martorell, fins a Barberàs, no sé pronunciar-ho francès, però fins a Barberà, de l'estat francès. Llavors, això... Com us deia, és el projecte que fins ara teníem sobre la taula. El projecte es va començar, El projecte es va començar a parlar o es va publicar el 2010 i el 2012 es va començar a construir, d'acord? L'Estat francès no volia el projecte, s'hi va negar, va dir que no tenia sentit i que no volien invertir en això. I tot i això, l'Estat espanyol va començar la seva construcció en el primer tram. El primer tram aniria des de Martorell fins a Hostalric. El segon tram aniria des d'Hostalric fins a Figueres i després hi hauria un tercer tram que ja seria la interconnexió travessant els Pirineus. Aquí va haver bastant de conflicte a nivell internacional perquè l'Estat espanyol i francès no es posaven d'acord en per on havia de travessar els Pirineus aquesta infraestructura tan monstruosa. No? Llavors, en definitiva, això hi va haver aquest conflicte, hi va haver intermediació europea, al final l'Estat francès el 2012 diu que no vol el projecte, tot i això es continuen les obres i es queden paralitzades a Hostalric. Tenim un tros ja de gasoducte construït que no serveix per res perquè no està transitant gas per dins del tub. El projecte es torna a presentar a la tercera llista de projectes d'interès comunitari de la Unió Europea. Això són uns projectes que per determinats motius es consideren d'interès comunitari i per tant poden accedir a finançament amb uns certs privilegis i amb unes quantitats considerables. El tema del finançament jo no el controlo gaire, l'Alfons en sap molt més que jo, però és una qüestió dels bancs europeus d'inversions, etc. No? Llavors té tota una complexitat afegida. El fet d'incorporar-se dins aquesta llista de projecte d'interès comunitari dona moltes avantatges al projecte. En aquesta tercera llista, que per cert es va publicar tot just fa dos dies, vam saber que tornava a estar incorporat al projecte MidCat, però resulta que ara se'n diu STEP. És a dir, en aquesta tercera llista van tornar a presentar el mateix projecte però amb un altre nom i el que era el MidCat resulta que és això.
Això seria el Midcat, el que s'anomena comúment Midcat, ells en diuen, però l'han ampliat. Aquests gràfics només mostren la part de l'estat espanyol, després tot això continuaria cap al nord. En l'anterior continuaria fins a Barberàs, a prop de Besiers, i en aquest cas continuaria fins a Sant Martí de Grau, que està a prop entre Marsella i Montpellier. Això vol dir que el projecte que en principi acabava a Martorell, ara se li afegeixen dos trams nous que no són de nova construcció, sinó que són d'ampliació d'infraestructures ja existents. Una entre Tivissa i Arbós i l'altra entre Castellnou i Vilar d'Arnedo. A més, això implica tot el projecte en si, implica la construcció de quatre estacions de compressió i l'increment de tres més. Per tant, el projecte és bastant gran. Amb tot això dic que nosaltres vam participar en un procés participatiu que va fer la Unió Europea quan es va presentar la llista, van fer-hi al·legacions, la Comissió Europea va intentar fer de mediador i ens va convidar a una reunió amb Enagás. Enagás va dir que no es volia reunir amb nosaltres perquè no tenien la persona amb les competències adequades per fer-ho, que ja ho faríem més endavant i de moment no en sabem res. Tot i això s'ha publicat la llista, per tant des del meu punt de vista el procés participatiu no ha acabat. Han publicat la llista sense tenir en compte ni les nostres al·legacions que no hem rebut resposta, van haver-hi més de 100 persones i entitats que van participar en aquest procés en relació a aquest projecte i no hem rebut cap mena de resposta més enllà d'aquesta reunió i que no s'ha fet. Perquè us en feu una mica la idea, el gasoducte és un gasoducte de 90 centímetres de diàmetre, podríem pensar una infraestructura relativament petita, pensem quin impacte pot tenir això. No? Doncs la veritat és que l'impacte és molt gran, és pràcticament com si construíssim una autopista, hi ha totes unes franges de seguretat, unes franges per les obres i així, i estaríem parlant de 40 metres d'afectació total i pensant que el gasoducte és una infraestructura que no pot anar amb desnivells i que per tant ha d'anar, no? va en línia recta per allà on pot. A tot això s'hi afegeix tota la manca de transparència i la manca de participació i transparència que hi ha hagut en la construcció del primer tram. Els companys del Vallès ens van explicar tot això, no? Com havia anat en aquella zona i tal, perquè de fet nosaltres a les comarques gironines no n'érem conscients que aquest projecte encara era sobre la taula i que, bueno. Llavors ells ens explicaven això, que de cop i volta es trobaven amb les màquines doncs, fent obres, travessant zones on hi havia rierols, sense permisos de l'ACA, on en les actes dels plens dels ajuntaments s'havia exclòs aquesta informació suposadament per protecció de dades. I en definitiva, això, no? Desinformació total, opacitat total, i a més, tot això no té implicacions només locals. Nosaltres ens oposem al Midcat perquè té uns efectes territorials molt greus, passa per zones d'alt interès ecològic que ja estan castigades per grans infraestructures com són l'AVE, l'AMAT, l'autopista, i ara em comentava l'Anaïs que també té a veure amb els canals per on passa el transvasament del Ter, que també això pot tenir alteracions sobre l'aigua, però més enllà d'aquesta escala local que podem dir no volem el gasoducte ni aquí ni enlloc, perquè té impactes sobre el canvi climàtic. Per una banda, la Unió Europea està fent polítiques de mitigació i adaptació al canvi climàtic i per l'altra està invertint en combustibles fòssils. Creiem que això és totalment incoherent. A més, ja hi ha infraestructures de transport gasístic. Actualment hi ha molta gent que té gas a casa. No hi ha una necessitat real de dir no, és que no puc engegar. I a més, les importacions s'han reduït en els darrers anys. Per tant, si volem reduir l'ús dels combustibles fòssils actualment no és necessari i a llarg termini volem reduir-ho, doncs no cal fer aquestes mega infraestructures. El que deia, a més, el metà té un efecte a nivell de canvi climàtic molt més greu
que el CO2. Sí que és veritat que quan cremem el gas natural, les emissions de CO2 són una mica inferiors a si cremem petroli o carbó. En aquest sentit sí que podríem dir que és més net, però les emissions de metà, com ens explicarà en Josep, durant tota la cadena no es coneixen amb exactitud, no hi ha unes xifres exactes i consensuades científicament, sinó l'única cosa que sí que sabem és que a efectes de canvi climàtic el metà és 78 vegades més impactant que no pas el CO2. Per tant, els escapaments de metà que hi ha durant tot el procés de transport, durant tota la cadena, des de la seva extracció fins a la seva combustió, hi ha pèrdues en aquest procés. I això té uns efectes climàtics molt greus. A més, parlem que és un combustible fòssil del qual no en queda gaire. Estem parlant que de gas en podrem utilitzar durant 30-40 anys com a molt, i després ja baixaran en picat les extraccions d'aquest combustible. Ja hem assolit el picó i tots aquests recursos, l'urani, el carbó, el gas, el petroli, s'estan acabant. Més enllà de qüestions climàtiques, que hi són, estem invertint amb infraestructures obsoletes, que sabem que d'aquí 50-60 anys ja no podran funcionar, i estem invertint moltíssims diners. L'Alfons ens ha dit el Castor, 3.240 milions d'euros, el MidCat, no tenim un pressupost exacte perquè com que no hi ha gaire documentació, però es calcula uns 3.000 milions d'euros també. Això són dades calculades pel govern francès. I en el projecte que s'ha publicat ara, només la part francesa, el projecte sí que està més detallat que en el de la part espanyola, són 2.000 milions d'euros. És molts diners. Llavors, com ha comentat en Mohamed, el combustible fòssil s'està acabant i per tant cada vegada anem a extreure'l de manera més agressiva amb tècniques com el fracking. El fracking té impactes ambientals molt greus, però també té impactes socials. Implica contaminació d'aqüífers, implica seismes, implica a més qüestions geopolítiques, tensions geopolítiques, no? I per tant, invertir en gasoductes, nosaltres considerem que és invertir en fracking. Com deia abans, en els darrers anys les importacions s'han vist reduïdes, per tant, més enllà d'aquesta qüestió de que vulguem, per temes de canvi climàtic, reduir l'ús de combustibles fòssils, la demanda també ha baixat. Per tant, tot això com ho justifiquem? L'única justificació que hi trobem són les portes giratòries. Tots sabem com a l'Estat espanyol les empreses relacionades amb el sector elèctric tenen grans relacions amb partits polítics i tot, bueno, no cal que hi entri perquè tots ho coneixem profundament. Però si us fixeu en el gràfic de baix a la dreta, aquí veiem que el preu del gas a l'Estat espanyol ha pujat molt en relació al preu a la mitjana europea. No? Per tant, aquí també estem parlant d'especulació, d'altres qüestions més enllà d'oferta i demanda. Aquí teniu una llarga llista de gent que està relacionada amb el Partit Popular i amb Enagás, que és l'empresa que promou aquest projecte. Llavors, davant de tot això, nosaltres apostem per no fer aquestes infraestructures, perquè creiem que són innecessàries, són molt cares, són agressives a nivell climàtic, a nivell de les persones i a nivell del territori, i apostem per un model energètic diferent, basat en renovables però de manera descentralitzada, produïdes en vinculació amb el territori, no com explicava Mohamed, de fer grans plantes en espais on, no, que després haurem d'importar tota aquesta electricitat que es produeixi al Marroc a través de grans infraestructures elèctriques, generant un gran impacte al Marroc, perquè ahir m'explicava, no? Aquestes plaques solars estan en zones on hi ha tormentes de sorra i això s'ha de netejar amb aigua quan no tenim aigua, no? És molt absurd.
Per tant, apostem per renovables, però amb un altre model, no el que s'està promovent. Apostem per un model que sigui respectuós amb el territori, però sobretot respectuós amb les persones. I només vull acabar amb aquesta fotografia que ens la vam fer fa ja alguns mesos en solidaritat als companys de la lluita del TAP, i perquè és la mateixa lluita, com dèiem, el MidCat ni aquí ni enlloc, el TAP ni aquí ni enlloc. Aquestes infraestructures no són necessàries i no les volem. Val, doncs, moltes gràcies, Carol. Ja crec que ho has deixat bastant apamat per fer el pas amb en Mauro. Sí que del que ha explicat la Carol destacaria una mica el que parlava d'aquests processos de participació entre 500 cometes, no, que s'obren des de les institucions públiques europees, com la Comissió, no, i nosaltres també vam formar part amb tots els grups locals del procés de participatiu per als projectes d'interès comú, per dir el que pensàvem. Vam entregar, bueno, una quantitat ingent de comentaris i que no, dels quals no hem rebut resposta, i la llista de projectes d'interès comú entre els quals està el MidCat s'ha aprovat, no? I crec que això vincula bastant amb el que ens explicarà en Mauro també del sentit de la democràcia que instauren aquest tipus de grans projectes en els territoris afectats, no? El Mauro ens explicarà el Southern Gas Corridor, que crec que és el projecte unitari més gran que mai ha emprès la Unió Europea en termes energètics. És aquest supergasoducte que ve des d'Azerbaijan, fins i tot volen que creui el mar Caspi i arribi a Turkmenistan fins a Itàlia. I ell ens explicarà l'experiència local, no, des d'Itàlia, com han donat resposta a aquesta gran infraestructura, i tenim la sort de que Annalisa ens farà la traducció. En Mauro parla un italià que dius, aquest és d'aquí, no? Se l'entén molt bé, però l'Annalisa ens ajudarà a entendre-la encara millor, i a més l'Annalisa és, no, la seva família i la seva mare és també de la zona de Salento, i per tant és afectada directa, és a dir que tenim una combinació perfecta perquè ens expliquin en italià i en traducció ben vinculada amb el territori afectat. Val? Doncs passo la paraula a en Mauro i moltes gràcies per la intervenció. Salve a tutti, sono Mauro, un attivista NoTap. Innanzitutto vi ringrazio della presenza e vi ringrazio dell'invito. Per noi come movimento è importantissimo uscire dal nostro territorio e purtroppo i media ci tengono costretti. Doncs sóc el Mauro i us agraeixo molt l'atenció a voi aquí i agraeixo molt l'oportunitat per difondre el que estem fent arreu, perquè necessitem sortir del territori e fa veure la nostra lluita arreu. Ma soprattutto è abbastanza comprensibile l'importanza di ritrovarsi e stabilire delle relazioni, delle reti tra tutte le lotte in Europa o a livello mondiale per poterle contrastare, e quindi come le lotte in Algeria e in Marocco sono strettamente legate alle lotte in Italia, nella stessa maniera sono strettamente legate alle lotte in Spagna con il MidCat. Sì, soprattutto agradezco l'opportunità per fecharci, no? Perché le relazioni sono molto importanti e la stessa lotta che stiamo facendo al Salento, a Italia, anche ci connetta con tutte le lotte che stanno a Europa, al mondo e non solamente a Italia. No? Vengo dal Salento, che è una piccola regione della Puglia e quindi del sud Italia. Una regione, una zona che fino ad oggi, e io spero anche nel futuro, ha sempre vissuto della sua economia rurale e di turismo basato sulle bellezze del territorio. Vengo da un territorio che si chiama Salento, è una zona sud d'Italia, molto bonita, e di fatto è il dio che ha sempre vissuto di un'economia rurale e un'economia di turismo che pose in valore giustamente la bellezza del lloc, no? E il TAP tenta di impedire tutto questo perché è una grande opera imposta ed inutile. E il TAP això ho destrueix tot perché è una gran opera inutile e distruttiva. Il TAP è un gasdotto proveniente dall'Azerbaigian, facente parte del corridoio sud del gas che dovrebbe alimentare l'Europa.
Doncs aquest gasducte és com un corredor del gas que comença a l'Azerbaijan i vol arribar a abastecir tot el nord d'Europa, travessant tota l'Itàlia. È una struttura sicuramente inutile dopo aver fatto degli studi sulla flessione del mercato del gas che anche gli altri compagni hanno illustrato prima. Sì, è una infraestructura inútil e molt semblant, les problemàtiques de la estructura del problema molt semblants a la que ja ens van introduir els altres companys. Però l'Unione Europea, e quindi di conseguenza anche lo Stato italiano, il governo italiano, l'ha ritenuta un'opera strategica. Però la Unió Europea considera aquesta infraestructura una obra estratègica. E quindi ci siamo chiesti perché quest'opera è così strategica e così importante a livello europeo. Non abbiamo avuto una risposta esauriente. L'unica risposta che ci è sembrata plausibile era il fatto che di strategico c'era soltanto la speculazione finanziaria e l'arricchimento che porterà nelle tasche di dei soliti grossi potenti. Sì, ens hem demanat, no? Perquè ho considereu tan estratègic? Què hi ha de tan estratègic? Ho vam demanar, però mai ens van respondre. I bàsicament la resposta que ens donem és que solament servirà per fer més rics una élite d'interessos i de poders i especulatius. Ha un costo di 42 miliardi, un'opera privata a carico di tutta la comunità europea e quindi dei cittadini anche italiani che pagheranno quest'opera nelle bollette e soprattutto sarà motivo di speculazione finanziaria a livello europeo come è stato per il Castor con i project bond. Sì, doncs és una obra tan inútil i gran che val 42 mil milions d'euros i tots de diners públics dels contribuents europeus i que els costos de recuperació de la inversió recaigran en els rebuts de tothom i de la ciutadania italiana. I de manera molt similar al projecte Castor, la finança d'aquesta infraestructura també està vinculada als bons i aquells fons d'inversió de la Comissió de la Comunitat Europea. È un consorzio composto da multinazionali dell'energia come BP, Total, Fluxys, che probabilmente grazie a tanti cambiamenti di legge che ci sono stati negli ultimi anni in Italia vorrebbero avere facilità di costruire nel sud Italia, ma in Italia in genere, un hub del gas. Es tracta, l'entitat promotora és un consorci composat de diferents multinacionals com poden ser BP, Total o Fluxys, són fons d'inversió molt grans en el sector de l'energia i que es beneficien dels canvis en la legislació que recentment s'han aplicat i que li permeten una posició de força, no? D'intervenció. Una delle nostre paure più grosse è che il gasdotto TAP non sia l'unico ad arrivare in Italia, anzi ci sono già degli altri progetti un po' andati in alto mare per il momento, tipo il Poseidon e altre robe del genere. A més tenim por que no solament tindrem aquesta mega infraestructura del TAP, sinó que la seva presència pot estimular el desenvolupament d'altres projectes també col·laterals o connectats, i com per exemple el projecte Poseidonia. Però aquestes infraestructures estan parades. Quindi si diceva prima strategica quest'opera. Viene dall'Azerbaigian, che è un paese tutt'altro che democratico. Sì, parliamo una mica di questa strategia. Quina è la strategia? Comencem del començament. L'Azerbaijan, il paese che dona, no, il gas al tub, doncs no è precisamente un stato democratico. L'Azerbaigian non ha giacimenti di gas grossi da consentire il funzionamento del TAP per il periodo per cui è previsto. L'Azerbaijan hauria de proveir el gas in grandi quantità per abbastessi questa infrastruttura.
Quindi dal 2025 l'Azerbaigian andrà a comprare, ad acquistare il gas dalla Russia, che è il primo motivo per cui l'Europa ritiene strategico questo corridoio, l'emancipazione energetica dalla Russia. De forma molt absurda, Nenzreim, perquè diu que aquest gas que l'Azerbaigian hauria de posar al tub, doncs ho ha d'anar a comprar a Rússia. I el seu horitzó és 2025, en què comença aquests contractes amb Rússia per tal de posar el gas al tub. Quindi è abbastanza chiaro che non c'è un interesse di fornitura di energia, ma che l'Azerbaigian sia semplicemente una delle pedine all'interno dello scacchiere geopolitico che l'Europa sta conducendo contro la Russia. Doncs no es tracta d'un canvi de fons d'abastament, sinó que es tracta d'una nova jugada dins del joc d'escacs de geopolítica internacional. L'Azerbaigian è governata da una sola famiglia. L'Azerbaigian es governa des del poder che està mantingut d'una única famiglia. Che nello stesso tempo proprietaria dei giacimenti di gas e delle infrastrutture che lo trasportano. Ovviamente proprietaria di tutto il gas e della infrastruttura anche. Tutto questo, quindi tutti gli introiti di questi grandi affari vanno soltanto nelle casse della famiglia Aliyev, che poi ha i paradisi fiscali da tutt'altre parti nel mondo. Doncs com ja estem acostumats, aquesta famiglia que es diu Aliyev, doncs tot rebrà tots els beneficis de la infraestructura. I aquests beneficis on aniran? A paraïsos fiscals. Doncs per l'Azerbaijan no és un bon negoci. Vale. Per celebrare i loro possedimenti, hanno anche costruito all'interno della città degli edifici che simboleggiano delle fiamme, del gas, dovresti averli visti. A més en van molt orgullosos, van molt orgullosos i ho celebren, i aquesta família ja va començar a construir edificis amb la forma arquitectònica, no amb la forma d'una flama, la flama del gas, sì, van molt orgullosos. In tutto questo la popolazione azera vive nella fame. I tot això amb què la gent d'Azerbaigian té gana i pobresa. È una delle nazioni dove i diritti umani vengono più spesso violati, diritti umani come la libertà d'espressione, la libertà di pensiero e la libertà di stampa. És un lloc on els drets humans no es respecten, drets humans tan bàsics com el dret a l'expressió, a premsa i a reunió. Con questo stato o con questi stati simili all'Azerbaigian, l'Unione Europea e i nostri stati nazionali, l'Italia, la Francia e la Spagna, fanno affari per cui si rendono complici di queste violazioni di diritti. E noi, come movimento NoTap, una delle nostre primarie battaglie è contrastare questo e non renderci complici di questi scempi. Doncs tots els països europeus que fan negoci d'aquesta manera en realitat són còmplices, no sé com es diu en català, còmplices d'aquesta situació. I és el primer punt de la nostra batalla, de voler lliurar-nos d'aquest paper, de no volem ser còmplices d'això. E soprattutto perché noi vogliamo un mondo diverso, un mondo che sia rispettoso dei diritti umani, dell'ambiente e di chi lo popola, che siano esseri umani o gli animali. Volemo un mondo differente, volemo un mondo che rispetti i diritti della vita, della gente e degli animali e degli ecosistemi. La costruzione di questa grande opera chiaramente ha un impatto sia urbanistico, ambientale e sociale immenso, grandissimo. Els impactes de l'obra són molt, molt greus i tenen un impacte social i ambientale. Ambientale perché verrà deturpato tutto il tratto che attraverserà il TAP, quindi dalla Turchia, passando per la Grecia, l'Albania, il mare, il Salento e risalendo per tutta l'Italia fino al nord Europa. Primariamente parlem de l'impacte ambientale e aquest impacte
segueix tot el recorregut de la infraestructura. Doncs estem parlant d'un impacte greu que comença en Turquia, passa per la Grècia, passa per l'Albania, passa per tota l'Itàlia, fins a arribar a connectar-se amb infraestructures existents al nord d'Europa. L'impacte sociale è perché TAP porta via la democrazia, porta via la libertà dei cittadini delle zone in cui passerà, militarizzando una zona con la repressione. E l'impacto sociale significa che si sta impedendo alla gente di vivere in democrazia, se treu la libertà, e attualmente tutta la zona dove sta costruendo la obra sta militarizzata. Questo gasdotto prevede il passaggio del gas a 145 bar all'interno della sua conduttura, che TAP chiama microtunnel, ma ha una dimensione di 3 metri. Forse hanno delle concezioni un po' sbagliate su cosa sia micro e macro. A io che ells chiamano microtunnel, in realtà ya è un tubo di 3 metri, on il gas passa a una pressione di 145 bar. O sea, ciò è una bomba, vamos. Per essere utilizzato ed immesso nella conduttura di rete nazionale che poi salirà tutta l'intera Italia, il gas deve essere depressurizzato, quindi riscaldato e portato in uno stato gassoso. Doncs quan arriba alla xarxa, diguem, a Itàlia, aquesta gran pressió s'ha de reduir. Doncs han de reduir la pressió del gas canviant-li la consistència. La struttura che dovrebbe fare questo lavoro ha una grandezza di 12 ettari. La struttura on es prepara aquest gas che s'ha de iniectar dins del sistema de distribució a la Rel d'Itàlia ocupa una superfície de 12 hectàrees. Ci sarà dell'immissione in atmosfera di gas costantemente perché deve essere riscaldato e non è dato sapere quando ci saranno delle immissioni consistenti di gas naturale, quindi non bruciato, all'interno dell'atmosfera con una pericolosità di esplosione altissima. Doncs che per ridurre la pressione, quan arriba al tub a Itàlia, s'ha de calentar el gas. Doncs imagineu-vos que aquesta infraestructura industrial el que fa és calentar aquest gas de forma constant i constantment hi haurà fugues de gas sense cremar a l'atmosfera. I això, òbviament, és un impacte molt greu i continuat. Per la legge italiana non ha impacto. Segons la legislació italiana, això no és un impacte. Non c'è nessun pericolo. No hi ha riscos, no hi ha peril, tot bé. E tanto non ci abitano loro lì, ci abitiamo noi, 10.000 persone. Som nosaltres que vivim allà, pas ells. Una delle scuse con cui TAP o il governo cerca di comprare il consenso della popolazione italiana è la decarbonizzazione. E quindi ci vengono a raccontare che portando il gas in Italia verrebbero chiuse le centrali già esistenti a carbone, dimenticando che le centrali a carbone entro il 2025 devono chiudere per legge, non per chi arriva a TAP. Doncs hi ha moltes argumentacions per convèncer la població que això és una obra molt important i dins d'aquests diferents arguments hi ha la idea que el gas ens ajuda a transitar cap a una reducció o eliminació de l'energia produïda amb carbó. Però s'obliden de dir que al 2025 de totes maneres s'han de tancar les infraestructures de carbó que hi ha actualment en el territori. Doncs això és una mentira. Ha cercato di comprare anche il consenso finanziando le feste patronali, non so se è possibile. Això es fa aquí també, sí, sí. Les multinacionals van pagar moltes festes majors i activitats. Con i gratta e vinci. Ah, fins i tot la loteria, rasca e gana. Això? Si vinceva l'ombrellone da mettere al mare sulla spiaggia dove non esisterà più. Si guanyaves, els premis que donaven eren allò per anar a la platja, com es diu, per protegir-te del sol, però...
el parasol, però pena que la platja on t'hauries de posar pues, ens està traient, ja no existirà. Quin morro, no? Il progetto di TAP negli anni siamo riusciti, grazie a degli studi precisi e pignoli anche, a smontarlo in tante volte. Sono dei progetti che fanno acqua da tutte le parti, probabilmente perché pensavano di trovare una popolazione che sarebbe stata lì a guardare, ad accettare questo gasdotto qua. Così non è stato, lo abbiamo studiato e abbiamo portato delle osservazioni al Ministero che ha prodotto 43 osservazioni, motivo per cui il gasdotto in questo momento ancora è fermo, nonostante TAP voglia far passare che i lavori siano al 60%, è fermo. Doncs què vam fer? Nosaltres el NOTAP, a part de, no, de la comunicació i del treball local, ens hem posat a estudiar. Doncs hem estudiat a fons el projecte, vam trobar les parts febles, vam trobar moltes parts que estaven molt mal fets i, de fet, semblava que el projecte no estava preparat per una anàlisi crítica. No? I van produir 43 al·legacions que s'estan ara responent i, doncs, de fet, en aquest moment el projecte està parat. Per poter andare avanti, nonostante loro non possano andare avanti, hanno dovuto militarizzare interamente una zona, impedire l'accesso a chiunque di poter fare anche delle semplici passeggiate in campagna dove noi siamo abituati a stare, dove i contadini per fare la raccolta delle olive e l'olio in questa stagione da noi non può accedere. Quindi si capisce benissimo che c'è una sospensione della democrazia e una sospensione della libertà per non far vedere quello che sta succedendo all'interno del cantiere. Doncs això és molt greu i ells, nonostant que haurien de parar l'obra perquè estem amb al·legacions i parts incorrectes del projecte, ells segueixen endavant. I segueixen endavant amb força, perquè han militaritzat la zona, han ocupat tota la zona i això ens impedeix accedir als terrenys. Doncs avui nemmeno i giornalisti. Ni tan sols els periodistes poden accedir a la zona on s'està construint la indústria. Ah no, li fanno fare un tour, li mettono dentro un pulmino, li fanno fare una passeggiata dove vogliono loro e poi li fanno tornare a casa. Doncs els periodistes es porten de passeig, no? Li fan fare un tour a veure les coses que ells volen que veuen, però la gent que normalment es dona una volta per al camp o, més important encara, la gent que té oliveres i que vol fer la collita de les olives, que això és la és ara el moment, no poden accedir als seus terrenys. Quindi il movimento NOTAP è un movimento che negli ultimi mesi si è ingrandito ed ha una composizione eterogenea. È formato da donne, uomini, da bambini, persone di tutte le età. Doncs el moviment NOTAP enfront a aquesta ocupació i aquest avanç del projecte s'ha doncs enfortit molt. S'han ajuntat molta gent a fer part de la plataforma i és una plataforma molt heterogènia. Hi ha dones, hi ha homes, hi ha nens, hi ha gent de tota mena. È un movimento in questo momento pacifico, ma sicuramente molto determinato. Non disposto ad arretrare nemmeno di un centimetro sulla lotta, anzi di continuarla sempre più forte. Per questo motivo è importante essere qui, per questo motivo è importante stabilire delle reti tra di noi e combattere queste grandi opere inutili insieme. Siamo convinti che in Italia l'unica grande opera, ma anche in Europa, l'unica grande opera utile è quella della messa in sicurezza dei territori, che grazie alla speculazione edilizia e finanziaria hanno portato a danni disastrosi dopo i terremoti e le alluvioni. Fins ara són pacífics, però molt determinats. I no estem disposats a que ens roben ni tan sol un pam de terra. I som un moviment que lluita i que vol lluitar sempre més fort.
i que per nosaltres és molt important poder estar aquí avui per fer xarxa, per juntar-nos amb més gent i lluitar tots junts contra aquestes grans infraestructures inútils. I per part nostra pensem que, al contrari, invés de posar una pressió tan forta sobre el territori, hem de restaurar, reconquistar els territoris, com per exemple aquells on passarà el gas en tota Itàlia. Hi ha zones que encara, per culpa de l'especulació edilícia, no, la gent no té casa perquè ha hagut terremots. Doncs hi ha molta necessitat de cuidar el territori, de posar-ho en seguretat, de cuidar la gent que hi viu, i això és la nostra missió. Volem estar aquí i construir tots junts un model millor de gestionar els nostres territoris. Perquè uniti si vince e uniti vinceremo. Perquè tots junts guanyarem i és junts que guanyarem. Grazie. L'altra part, no, passa per Geòrgia. Per Geòrgia. Sí, Azerbaijan, Geòrgia. Sí, sí, aquesta és la part última. Bueno, moltes gràcies, després si voleu ho parlem. Moltes gràcies per el perfecto tàndem entre Maro i Alice. Ara intentem com també interconnectar tot això que ens han explicat els companys amb una cosa que ha introduït també la Carol, és a dir, va, estem muntant totes aquestes infraestructures, estem fomentant, no?, i perpetuant l'extractivisme a diferents parts del món, no?, com hem anat veient durant el dia, i amb l'aposta del gas natural hi ha encara un dubte sobre la taula, bueno, un dubte o una certesa no confirmada, que és els impactes climàtics que té el gas. Jo crec que la Carol ho ha introduït, però ara el Josep, amb un estudi que el teniu aquí fora, que l'hem tret fa què, ni 24 hores, no?, l'hem imprès, doncs ens explicarà i aprofundirà en què vol dir els impactes sobre el canvi climàtic del gas natural, no? Una part més analítica però també necessària. Doncs tot teu, Josep. Val, bon dia. Bueno, com acaba de dir l'Alfons, doncs jo us introduiré més, podríem dir, la part climàtica del gas natural, i tinguin en compte, per exemple, la lluita del NOTAP, perquè faré referència al Southern Gas Corridor com a exemple, i també al Port de Barcelona. I per tant, com és titular la meva presentació, és el gas natural un amic climàtic? Sí, més a prop, sí. Ara se'm sent millor? Sí, sí, perfecte. Val, perfecte. Bueno, doncs, a part d'aquesta pregunta, hi ha una altra pregunta que potser li respondrà la Carol, que és què té de natural el gas natural? Perquè aquesta és una pregunta interessant, ja que la composició del gas natural és entre un 87 i un 97% metà, que és un gas d'efecte hivernacle, que el seu potencial de canvi climàtic, segons estimen alguns tractats internacionals, i també s'utilitza com a presa de decisions, és que aquest té un valor de 25. Què vol dir això? Doncs això vol dir que cada quilogram de metà que s'emet a l'atmosfera és com si se n'emetés 25 de CO2. Però el que passa és que aquest valor que s'utilitza és a una escala de 100 anys. Llavors, això el que vol dir és que es valoren els seus impactes al cap de 100 anys. Però cal tenir en compte que el metà té una vida a l'atmosfera que és igual a 12 anys. Per tant, potser l'escala no és la més adequada. Llavors nosaltres el que proposem és que sigui la de 20 anys, que si tenim en compte l'últim informe de l'IPCC, que és una de les entitats més consolidades en aquesta temàtica, diu que és igual a 86. A més, nosaltres també ens basem en una afirmació que fa en aquest mateix informe l'IPCC, que diu: No hi ha cap argument científic per escollir l'escala de temps de 100 anys per comparar els diferents gasos amb efecte d'hivernacle. O sigui, per tant, és una decisió que han pres els tractats internacionals, però tampoc no hi ha un consens científic en això. Tenint en compte el que ha dit la Carol també, doncs el gas natural per part d'organitzacions internacionals es promou com el combustible de transició cap al nou model energètic, en teoria és el renovable, degut a que és el combustible fòssil que té les emissions més baixes quan aquest és cremat.
però moltes vegades quan s'avaluen els impactes climàtics no es tenen en compte les fuites de metà que es produeixen al llarg de la cadena de subministrament del gas natural. I per tant aquí és un punt a tenir en compte, perquè totes aquelles fuites que es produeixin podríem dir que directament són fuites de metà i s'hauria de tenir en compte el potencial de canvi climàtic que aquestes representen. Però és cert que no existeix un consens científic a l'hora de quantificar les fuites de metà que es produeixen en cadascuna de les operacions, degut a que no es coneix ben bé quines són les fonts d'on es produeixen aquestes fuites de metà i també quina és la metodologia que s'ha d'utilitzar per quantificar-les. Llavors, com ha comentat l'Alfons, doncs, per tal de posar alguns exemples per quantificar aquestes fuites, doncs, primer em basaré en el gasoducte del Southern Gas Corridor i després parlaré sobre el cas de que el gas s'importa en el port de Barcelona a través de vaixells. I llavors, en el cas del Southern Gas Corridor, dir que bueno, aquest és el mapa des d'Azerbaijan fins a Itàlia i es veu que l'última part, no, des de Grècia fins a Itàlia, és el que ens està parlant bàsicament el Mauro, que és el TAP. I per posar algunes dades més, doncs dir que el volum transportat a través d'aquest gasoducte a la seva fase inicial seran 10 BCM més l'any i a ple rendiment podríem dir seria de 25. Per tal de posar una mica dimensionar això, doncs dir que el consum de gas natural durant l'any 2016 a tot Espanya va ser aproximadament d'uns 29 BCM. Per tant, quan estigui a ple rendiment podrà transportar aproximadament tot el gas que es consumeix a Espanya anualment. Llavors, la seva finalitat, com ha dit el Mauro, és de no dependre del gas rus, però degut a les dades que ens ha donat, doncs això ja es posa una mica en entredit. I després també es diu de completar la infraestructura en el sud-est d'Europa, ja que es diu que hi ha una manca de resiliència en aquella zona. El cost, bueno, jo he posat aquí 45.000 milions de dòlars, tot i que el Mauro ha dit que actualment està valorat en 42.000 milions d'euros. Val. Llavors, per tal de poder quantificar quin és l'impacte del gas natural, el primer que s'ha hagut de fer és una revisió de papers científics per veure quins són els valors que quantifica cadascun d'ells. Doncs se n'han valorat 16 i s'han classificat tenint en compte les diferents operacions que existeixen de la cadena de subministrament del gas. Llavors, en aquesta taula el que es pot veure és que els estudis científics cadascun han valorat certes operacions, altres no, que els valors no coincideixen, per tant posen en evidència la manca de consens que he comentat anteriorment. I llavors en un paper que sortirà d'aquí unes setmanes segurament, que és el que avaluem l'impacte del Southern Gas Corridor, doncs s'han escollit alguns d'aquests papers i el que s'ha fet és generar alguns escenaris que són els que es mostren amb les barres en el gràfic, però també s'han tingut en compte uns altres estudis dels que es trobaven en la taula que el que determinen és a partir de quin percentatge de fuites de metà des que el gas és extret fins que ha de ser cremat, a partir de quin percentatge el gas deixa de tenir un benefici climàtic respecte del carbó. Llavors el que podem veure és que tenint en compte els diferents escenaris que s'han generat, doncs hi ha alguns que estan per sobre i n'hi ha d'altres que estan per sota. Per tant, és difícil de determinar quins són els estudis científics que es poden tenir en compte a l'hora de determinar les fuites del metà. En aquest estudi el que hem fet també és dir, val, no només agafem les fuites de metà, sinó agafem tot el volum de gas que arriba a Europa, que són els dos volums que he anomenat anteriorment, 10 i 25 BCM, i comparem totes aquestes emissions tenint en compte les emissions que han generat anualment alguns països europeus, que són els que es troben en el gràfic. Llavors el que es pot veure és que en tots els escenaris que s'han generat quan el gasoducte estigui funcionant a ple rendiment, les emissions que generaran tant les fuites de metà com en la seva combustió són superiors a les de la República Txeca, que si no ho veieu molt bé és la segona columna que hi ha a l'esquerra, val? I en el cas de l'escenari que emet més són superiors a les d'Holanda. O sigui, per tant estem parlant de una quantitat d'emissions significativa. Llavors, per una altra banda, tenim que el gas també pot ser transportat mitjançant vaixell. Llavors, per tal de que sigui rendible econòmicament, el que es fa és transportar-lo en estat líquid, al qual se li redueix 600 vegades el seu volum,
I també cal remarcar que el procés que es necessita per tal de poder-lo passar hasta el líquid és a través del procés de la criogenització, és a dir, que s'ha de transportar a menys 160 graus centígrads, el qual repercuteix en un consum energètic important. Llavors, el cas de la fotografia és sobre la planta importadora que tenim aquí en el port de Barcelona, i la seva capacitat d'importació anual és de 17 BCMs, que bueno, més o menys és entremig de les diferents fases del que he dit del Southern Gas Corridor, i aquesta capacitat suposa el 25% de la capacitat que té d'importació per vaixell a Espanya i el 8% de tota la Unió Europea. Remarcar que el port de Barcelona, per part de la Comissió Europea, s'està plantejant com un dels connectors més importants a nivell marítim arreu del món. I després, segons el que ha dit la Carol, que hi ha una sobrecapacitat a nivell espanyol i també a nivell europeu sobre infraestructures de gas i per tant que és innecessari construir-ne més, és perquè el grau d'utilització de la planta de Barcelona en els últims anys es mou entre el 15 i el 20%. Després, si ja ens hi posem sobre els trànsits que han arribat en el port de Barcelona durant l'any 2016, en total han estat 44, els quals han arribat principalment de Nigèria, Qatar, Noruega, Algèria i Perú. En aquest ordre, segons tenint en compte el volum del gas natural liquat que ha arribat al port de Barcelona. També destacar que l'any 2016 la quantitat de trànsits que van arribar a Europa van ser 664. Llavors, arribat a aquest punt, el que és important remarcar és que els Estats Units és un dels països que s'està projectant que en els pròxims anys sigui un dels majors exportadors de gas natural liquat del món, és a dir, de transport en vaixell. Per tant, i a sobre, si es té en compte que de moment és l'únic país que exporta gas natural de fracking, en el qual els seus impactes sobre el medi ambient són molt més negatius que el convencional, llavors cal fer una avaluació sobre els trànsits que es produiran des dels Estats Units cap a la Unió Europea. Ara, suposant que vingui un trànsit des de l'estació de Sabine Pass des dels Estats Units fins al port de Barcelona, les emissions d'un sol trànsit corresponent a les fuites de metà que es produiran des que el gas és extret fins que arribi al port de Barcelona són equivalents a les que generen entre unes 26.000 i unes 75.000 ciutadans de la Unió Europea durant un any. I en cas de que, tot el volum del vaixell, tot el volum de gas que arriba per vaixell sigui cremat, aquestes emissions corresponen a les emissions d'aproximadament mig milió de ciutadans de la Unió Europea. Per tant, si ho sumem tant en les fuites de metà i la part de combustió, estem parlant d'entre 525.000 i 575.000 ciutadans de la Unió Europea. I sobre una notícia que ha arribat aquesta setmana, més concretament el dimarts passat, és que es diu que va arribar el primer vaixell des dels Estats Units al port de Barcelona amb gas natural liquat. Tot i que és cert que encara s'ha d'acabar de contrastar la notícia perquè hi ha fonts que diuen que no són certes, però bueno, que això vol dir que la Unió Europea ja sembla que aquest any 2017 es començarà a establir com un dels exportadors en el cas del gas natural liquat. Llavors, a mode de conclusions, dir que el gas natural suposa un risc climàtic, tenint en compte el seu potencial de canvi climàtic, que és igual a 86, i les fuites de metà que es produeixen al llarg de la cadena de subministrament, tot i que és cert que actualment hi ha una manca de consens científic. Després, sobre els llindars del carbó, que són aquells percentatges que ens diuen a partir de quan les fuites de metà deixen de tenir un benefici climàtic respecte del gas natural, respecte del carbó, perdó, doncs que no només s'han de veure com un límit per determinar si és millor el gas o és millor el carbó, sinó que també s'ha de determinar com que és el límit inadmissible a partir del qual no es poden produir més fuites de metà. A més, això queda palès perquè tinguin en compte els valors que he donat sobre els dos estudis, tant si es transporta per gasoducte com si es transporta per vaixell, les emissions que es generen ja són significatives de per si, tot i que siguin inferiors en aquests límits. I finalment dir que en el cas dels Estats Units, el qual ja he dit que es projecta com un dels majors exportadors
de gas natural liquat en els pròxims anys, que de moment és l'únic que exporta gas no convencional i que ja ha arribat a Europa i també al port de Barcelona, el que cal fer-li és un seguiment exhaustiu i també veure quina és l'evolució del seu paper dintre del mercat gasístic europeu. Moltes gràcies. Val, doncs, moltes gràcies, Josep, t'has ajustat el temps de manera religiosa, pràcticament, així que moltes gràcies. Hem acabat amb la part més analítica, és tard, tenim gana, ho sabem, no patiu. Fem una ronda potser llarga de preguntes i deixem que els companys tanquin, no? Facin una ronda de respostes i amb això acabem. Val? És a dir, vinga, ja ens animem per aquí, però obrirem una sola ronda. Marta per darrere, 3, 4... 5, 6, 6, 7. 7? No, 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 està bé, està bé. 7? Sí, agraïm que les intervencions siguin concretes i curtes, perquè si hem dit que volem anar a dinar és perquè volem anar a dinar. 7 preguntes. Mira, per allà, ella la primera, jo he vist. Després la Marta, Francesc, company d'aquí, compte company. Sí. Hola, moltes gràcies a tots i a totes per les vostres intervencions tan interessants. Vaig molt ràpid per ser... Molt precisa. Tenía dos preguntas, lo digo en castellano, quizás mejor, ¿no, sí, Mohamed? Sí. Vale, bueno, gracias por tu intervención. Mis dos preguntas eran, en referencia a Argelia, ¿hasta qué punto este modelo private-public, ¿sí? Private-public partnership, bueno, esto es PPP, ¿hasta qué punto esto está, puede hacer que la política de palo y zanahoria del régimen argelí, siempre comprar la paz social, aparte de la corrupción que siempre ha habido en Sonatrach, ¿no? pero de, en una pérdida de beneficios del régimen, puede generar también pues, que sea, solo sea ya palo, ¿no? O que haya mucha más represión, que ya hay, pero que no tenga esta capacidad tampoco de comprar esta paz social, ¿no? Esta es mi primera pregunta. Y luego la segunda pregunta en relación a Marruecos, que ahora lleva pues, un par de años con esta política hacia África muy, muy clara, ¿no? Bueno, ver un poco si nos podrías explicar cuáles son los objetivos a nivel económico de Marruecos de abrirse tanto, aparte de por el tema del Sahara, ¿no? Pero a nivel económico en el resto de África Occidental, ¿no? Y otra, también muy rápido, sobre la relación entre Marruecos y Arabia Saudí, ¿no? Que aparte de ser familia, de tener todos estos negocios, pues qué interés o qué relación están teniendo en todo lo que es el desarrollo económico y financiero, ¿no? En Marruecos. Gracias. Sí. Jo només un aclariment, Anna, tu. És a dir, al mitjans del segle passat, al fons, hi van haver unes vagues en el carbó al Principat d'Astúries i el carbó que es portava des de Polònia era molt més econòmic, parlem dels anys 50-60, vull dir un aclariment que tu has fet amb el tema de la tèrmica d'Andorra, de Terol. Bé, jo dic una cosa, per represar les polítiques, Rússia talla el gas a Ucraïna i clar, Ucraïna es poden gelar, i no solament Ucraïna, ja parlem de l'Alemanya, no sé si de la senyora Merkel o del senyor, en fi, del proper... governant. Està clar, tot això s'ha d'anar amb molta cura, no? Quan es fan afirmacions i sobretot buscar alternatives reals. El cost econòmic és tristament ens costa molts calés a tots els contribuents de la Unió Europea. Està clar que sí, però vull dir s'ha de buscar alternatives reals i que es puguin ja fer. El que no pot ser, per exemple, és el tema del senyor Florentino Pérez, el tema de Castro, vull dir que aquí, vull dir, per real decreto, el govern de torn d'aquest país doncs ens fot tot això. Bé, dit això, és a dir, el tema del gas, quan Rússia, vull dir, ve d'un país dictatorial cap a la Itàlia o cap a l'Europa, sí, està clar, Europa no hauria de tindre tractats tal com es va fer en la dictadura feixista en aquest país, però bueno, els temes econòmics predominen, tristament. Però dic, buscar alternatives reals al d'això, al tema del gas. Res més. Gràcies. Només, quina és la situació econòmica de les empreses que es dediquen al fracking als Estats Units, el seu grau d'endeudament, su viabilitat a futur,
i el recolzament que reben de l'Estat. I després només recordar que passen molt a prop de la frontera d'Armènia i viuen en un conflicte crònic obert amb Azerbaiyán, per Nagorno-Karabakh. Una reflexió sobre, diguéssim, l'actitud de la Unió Europea i el finançament. És cert que quan vas a, diguéssim, a una missa en què es parla de això de transició energètica, futur, futur renovable, descarbonització, etc, doncs es posa molt èmfasi en els usuaris, els ciutadans, és a dir, això sembla que, diguéssim, té que anar a càrrec dels ciutadans. I per tant, el compromís del que és les institucions financeres europees, la percepció que almenys jo en tinc és de que és molt minsa. En canvi, quan estem parlant dels aspectes lligats amb la seguretat i independència d'aprovisionament en el context actual, doncs hi aboquen bilions i bilions. Jo només volia que remarcar, diguéssim, aquesta contradicció que hi ha en el discurs de la Unió Europea respecte a tota la temàtica energètica. Hola, aprovechando que estáis todos juntos y que un poco la idea también era hacer red, ¿no? Hacer xarxa aquí entre vosotros, había pensado que a lo mejor podríais intercambiar o explicarnos qué estrategias, ¿no? La resistencia en estos conflictos, qué estrategias han funcionado mejor o cuáles han funcionado fatal, ¿no? Y para también con la idea de a partir de ahora de quizás compartir, ¿no? Estas ideas, no sé si ya estáis en red o no, trabajáis conjuntamente, ¿no? Pero para, yo creo que el compartir esto es como uno de los puntos más importantes de las redes. Bueno, igual acercándome también aprovecho para colar otra pregunta. Qué gusto surgió ahora con la Marta. No solo si igual al compañero de Marruecos, si puedes un poco enseñar estos puntos de continuidad entre las empresas que invierten en combustibles fósiles y renovables y ver si son las mismas élites y cuál, como puntos de continuidad y diferencias puede ser. ¿Quién era? Y, amb tu acabem, ¿no? Crec que no hi havia més paraules. Bueno, la meva pregunta va una mica pel Josep i és que si podries explicar una miqueta millor que també existeixen uns certs impactes que no només són per les emissions provocades pel transport, que són una mica més complicats d'explicar, com per exemple la destrucció d'ecosistemes, que també influeixen en l'augment dels gasos d'efectes de canvi climàtic en el cas del gas natural. I llavors també que un dubte que jo sempre tinc és que el fracking en principi és econòmicament viable, però és molt poc viable en comparació amb altres negocis, vull dir, hi ha un marge de benefici relativament petit i no m'acaba de quadrar gaire com és que aquesta activitat econòmica, sumant-li tot el factor que comences a transportar vaixells que travessen mig món, que això deu valdre una pasta bastant important, com és que és econòmicament, o sigui, que hi ha persones que decideixen invertir en aquest tema en comptes d'invertir en altres empreses que poden ser més econòmicament viables, com serien les renovables. Val, doncs moltes gràcies. Ara vamos a dar un turno de paraula a cada uno de vosotros, ¿no? Para que podáis contestar y cerrar. ¿Quieres empezar tú? Bueno, primero el tema de, bueno, yo no estoy muy de acuerdo con paz social, o sea, es una falsa paz social lo que hay en Argelia. Es una en Argelia, como saben, o sea, como sabéis muchos vosotros, está gobernada por una secta de generales que están controlando las riquezas del país y se están forrando de dinero mediante unas cuentas que están en muchos paraísos fiscales, ¿no? Como han descubierto los papeles de Panamá y otros más.
Y luego, claro, lo que más demuestra es esta falsa paz social es el rechazo, ¿no?, a la población de la población argelina a ir a votar, ¿no? O sea, hay un rechazo total de todo lo que es el falso sistema democrático en Argelia. En cuanto a la relación de Marruecos con Arabia Saudí, es una relación, la verdad, que en estos últimos años se está haciendo cada vez más, más fuerte. Marruecos, desde hace unos 6 años, es miembro de los países del Golfo, coalición de países del Golfo, aunque no ser un país del Golfo. Es la única monarquía que no está en el Golfo y que está en esta coalición. Arabia Saudí financia muchos proyectos de infraestructura en Marruecos, financia... ha financiado el proyecto de las autopistas y de hecho financia también el nuevo proyecto de la energía solar con la empresa Aquagas, que es una empresa de Arabia Saudí que está encargada de suministrar infraestructuras a este proyecto del que os he hablado. Bueno, a nivel también, aunque bueno, no tiene mucha relación, aunque no sé si tiene o no, Arabia Saudí está adoctrinando con su ideología wahabista a muchos jóvenes de Marruecos, tanto en nuestro país como fuera. O sea, aquí también, en esta región del mundo, también hay muchos que vienen financiados por Arabia Saudí, están en mezquitas haciendo el lavado de cerebro a muchos jóvenes de Marruecos para realizar ataques terroristas. Está Marruecos presente también en la coalición contra el Yemen que ha mandado a constituir Arabia Saudí, que están realizando crímenes contra la humanidad en ese país, como habéis visto con la presentación de Nazarín. Relación con África, o sea, Marruecos, últimamente, ¿no? Marruecos, o sea, el sistema de gobierno marroquí con el rey Mohamed VI, que está, como ya os he dicho, que está controlando la política, la economía, la religión, la cultura y muchas otras cosas más. Y está haciendo, bueno, negocio, está haciendo de mediador entre Francia y África, y también todo lo que se ve en la televisión y en muchos medios de comunicación, como si Marruecos está haciendo inversiones, se está abriendo a África. En general, todo eso son inversiones que van en beneficio de los que están gobernando en el país y en absoluto de la población. Bancos están ahí, están invirtiendo dinero, están empresas energéticas, hay muchas, pero está, como ya os he dicho, todo va dirigido a la clase dominante. Las empresas fósiles y las renovables, la única empresa que está trabajando en los dos sectores es la empresa del rey. La SNI, la Sociedad Nacional de Inversión, es la que está haciendo la doble cara. O sea, estoy con la renovable, ¿no?, pero al mismo tiempo estoy en la térmica, como ya os he dicho, en la plantación, la nueva que se va a abrir en el 2018, la de Safi, que por cierto que es una ciudad que tiene una central, una fábrica de producción de fósforos, y ahora van a poner en la misma ciudad una central térmica. O sea, imagináis cómo va a ser el aire en esa ciudad, ¿no? De hecho, hace unos años se hizo una plataforma para luchar contra eso. Muchas gracias. Vale, pues ahora respondo yo sobre les preguntes que m'has fet. Primer, la part d'ecosistemes. És veritat que jo potser no l'he tractat gaire, potser m'he basat més en temes de fuites de les emissions, però segons com ha dit la Carol i les fotos que ha mostrat de la construcció del MidCat, jo he anat en persona a veure aquella franja i tot, i ha caigut la Carol, no? El 2012 és quan es va construir. Jo vaig anar-hi fa 5 mesos allà, o sigui, 5 anys després, i el problema és que en aquest cas Enagás, que és la responsable de construir, el que passa és que s'havia compromès a fer un procés de restauració, saps? Perquè el que fan és, bueno, treuen tots els arbres, mouen les terres, després tornen a posar les terres i han de fer
un procés de reconstrucció, perquè la franja que es necessita per tal de temes de manteniment és de 8 metres i no hi ha hagut cap tipus de manteniment perquè he anat allà i l'únic que hi ha, no hi ha arbres, hi ha arbustos, hi ha mala herba, no hi ha res que s'hagi cuidat i s'hagi restaurat com estava abans. Després, en la part que has dit que el tema que potser no és econòmicament viable, el tema del fracking, com he dit, de moment, en temes de gas natural, l'únic país que exporta gas de fracking és Estats Units. Llavors, també no m'he posat en l'anàlisi econòmica, però sí que és cert que bueno, fa unes setmanes Trump ja va provar que el tema de a l'hora de quantificar les fuites que es produeixen en els diferents, tant en els pous d'extracció com en la transmissió, deixaran de ser obligatòries. Això vol dir que el que passava és que moltes vegades fer això, vull dir, invertir en fracking no era rendible per tota la tecnologia que havien d'implementar per tal d'assegurar-se que tot es fes correctament moltes vegades. Llavors el problema és que si ara es desinverteix, les lleis diuen al revés, doncs en veritat és més barat fer aquest tipus d'explotació perquè no estàs exigit aquells controls. I també és cert que Estats Units abans era país importador de gas i les tecnologies que necessitava utilitzar per ser ara exportador no són tan diferents. Ell en veritat el desenvolupament tecnològic ja el tenia. Ara només li falta fer unes altres inversions per tal de fer-ho. Jo no sé com funciona, si és el propi estat o són les corporacions que hi posen diners, però per exemple Sabinpass, que és la gran exportadora d'Estats Units, podríem dir la gran planta exportadora, ara l'estan ampliant i per exemple es diu Golden Pass, la següent, o sigui que m'entens que ells ja estan dient que realment van més enllà i que hi invertiran. Jo no sé ben bé com funciona, però puc donar-te aquesta informació. No sé si et respon. Bé, també en relació amb això de la restauració i dels ecosistemes, dic que abans no ho he comentat, però per les comarques gironines, el tram on passarà el gasoducte, o on hauria de passar en teoria, hi ha molta zona agrícola i molta zona que també hi ha famílies que viuen del turisme rural. Hi ha membres de la plataforma que l'única informació que han rebut d'oficial és una carta a casa seva on el 2012 se'ls deia que serien expropiats durant 6 mesos per poder fer les obres i que després ja tornarien i continuarien a fer la seva vida normal. No? Però imagineu-vos per una persona que viu de la terra o que viu del turisme rural, per tant del paisatge, que no t'hagin tornat a dir no, mireu, això queda paralitzat o tal, la compensació econòmica miserable i a més la manca d'informació i de respecte per a aquestes persones, no? Jo crec que això també és important. Llavors, en relació a la reflexió aquesta de la responsabilització dels ciutadans, estic molt d'acord en que sovint a nivell polític esperaríem més o es podria fer molt més del que es fa. Però hem de ser conscients d'una cosa, al cap i a la fi els polítics són titelles del capitalisme i de les empreses i del diner. Llavors, la Unió Europea què és? No? Hi ha el Parlament, però és que al final qui mana és la Comissió Europea, la Comissió Europea són caps d'estat. Llavors, jo estic totalment d'acord amb aquesta reflexió, però crec que precisament perquè passa això, el que hem de fer o el que és important és el que podem fer els ciutadans, és el fet de venir aquí, informar-se, si més no saber-ho, que el poder que podem tenir és més o menys limitat. Bueno, escolteu, moltes coses s'han parat. Llavors, a nivell de... també... Que maneguen els nostres impostos, eh? Sí, però... No, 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 jo no dic de deixar-nos tranquils, jo dic que ja que no ho fan ells, fem-ho nosaltres. Sí, sí, sí. Però precisament perquè no fan prou, potser, segur, doncs ho hem de fer més nosaltres, no? I per això és important interessar-nos per aquests temes. Un dels principals problemes que tenim des de la plataforma, també es preguntava abans, com podem treballar amb xarxa i aquestes coses, no? Que n'hem tret de tot això. Nosaltres a nivell internacional tenim
una xarxa creada molt important i estem en contacte amb diverses lluites, tant del fracking com en tot l'àmbit gasístic i també en l'àmbit energètic en general, no? amb gent que treballa temes de renovables, de gent de molts països i democràcia energètica. Tenim una xarxa ben estructurada i ben creada de persones en aquest sentit i entitats. Però el problema que ens trobem és el territori. Aquí no tenim informació del projecte que ens afecta aquí. Aquí no tenim la gent mobilitzada del projecte que els afectarà a ells. No? Llavors, el que nosaltres necessitem d'aquestes xarxes, ja estem treballant tot això, el que necessitem és acabar mobilitzant a la gent d'aquí. No? Que els ajuntaments de Catalunya es posicionin a favor o en contra, és igual, però que es posicionin, que almenys sàpiguen que això els afecta. I si ho volen, ho volen. Si no ho volen, no ho volen, però almenys que ens ho diguin. I llavors, relacionat també amb... Bueno, ara tenim el problema del gasoducte Midcat, però fa uns anys teníem el fracking, el vam aconseguir paralitzar. Una mica després va sortir les prospeccions marines al Cap de Creus i en diversos llocs. No? Hi havia tres projectes de prospeccions marines que envoltaven completament les Illes Balears fins al Cap de Creus. Aquests projectes també van quedar paralitzats. Nosaltres vam fer al·legacions, vam mobilitzar la ciutadania, etc. Però aquests projectes s'han parat, bueno, en queda un encara que podria reemprendre's, però s'han paralitzat aquests projectes perquè les empreses no han presentat la documentació requerida. És a dir, han deixat de mostrar interès. Llavors, relacionat amb això de si surt a compte, jo no sóc experta en economia, no en tinc ni idea d'aquestes coses, però la sensació que tinc després d'aquests anys d'activisme en diferents lluites relacionades amb empreses o internacionals, no? que treballen en aquesta gran escala, és que l'única cosa que volen és especular, és el fet de tenir projectes sobre la taula perquè pugin les seves accions i el seu valor econòmic, però que en realitat no surt a compte explotar aquests recursos, perquè n'hi ha poc i el poc que hi ha s'esgotarà en breu. Llavors, no és una qüestió de lo que podran arribar a vendre, sinó de lo que poden arribar a especular en tot això. I també relacionat amb el preu, i ja acabo amb això, estem pagant molt per aquesta, és a dir, els combustibles fòssils és molt car. Si ens mirem una factura d'electricitat o una factura de gas, estem pagant moltíssim. Les energies renovables són les més econòmiques del mercat. Llavors, per què seguim invertint en aquests combustibles amb els quals s'especula i a més que són tan cars, no? Doncs jo crec que no té cap sentit tot plegat. Per la mia esperienza, sicuramente la cosa più importante è stata fare la controinformazione per poter far avere coscienza alle persone. Però jo que fa la nostra lluita, el que la meva experiència em diu és que el més important és fer una bona contrainformació amb la gent. Partendo ovviamente dal basso, perché le istituzioni e quindi i politici, anche se noi con le nostre tasse li paghiamo gli stipendi, non importa nulla, quindi dobbiamo puntare per forza sulle nostre forze e metterci in relazione. Io domani, quando ritornerò giù a Lecce o comunque in Italia, porterò queste esperienze, porterò l'esperienza di Mohammed o degli altri gasdotti o di Carol, di quello che ho sentito, e dovrebbe essere reciproco questo qui. Doncs, stavamo dient de la contrainformació, pues diu la reacció ha de ser des de baix. És imprescindible que sigui des de baix, perquè sí, val que paguem impostos i tenim que reclamar una responsabilitat política, però ja l'experiència ens diu que aquella responsabilitat els polítics no l'agafen. Doncs hem de comptar amb les nostres forces i són aquestes que ens mouran. I de fet, jo demà quan torno a Itàlia, diu, portaré totes les experiències i els coneixements que he après avui i espero que sigui recíproc, no? Que també vosaltres feu eco, no? De lo que s'ha dit avui aquí. Sì, mi viene in mente una proposta di organizzare un incontro internazionale sul gas e sui gasdotti, magari
da pensare per la prossima primavera e che appunto coinvolga tutte queste realtà. Sì, el diu, pues, me sorgeix al cap que podria ser molt útil organitzar una trobada internacional, potser l'any que ve, a la primavera, on tots junts podem parlar de gas i gasductes i compartir les lluites. No sé si el Mauro està insinuant que ens està donant una mica de feina per l'any vinent. O anem a Itàlia, no? Sí, millor anem a Itàlia. Sí, ja està. Doncs jo tancaré. He rebut diferents comentaris per paper, per missatges de coses que havia de dir. Sí que m'agradaria fer un petit comentari sobre el que em preguntaves tu al voltant de l'endeutament de les empreses de fracking. És veritat que es van endeutar en un moment d'un interès molt baix del crèdit americà, no? I van poder iniciar aquesta explotació. Moltes d'elles s'han reorganitzat o han estat absorbides per empreses més grans. El que passa aquí és una incògnita, si la pregunta és molt pertinent perquè encara no ho sabem. El que sabem és que al final el que acaba passant és que si aquests deutes els tenen bancs anomenats sistèmics, aquests de considerar Basilea 3, no? com a sistèmics, qui acaba assumint aquests deutes al final és la població. És el que nosaltres anomenem, és el treball de l'Observatori Històric, que són els deutes il·legítims, el deute del Castor, el deute de totes les infraestructures que hi ha a l'estat espanyol. És a dir, és un deute que al final acaba assumint la població, perquè hi ha uns mecanismes molt ben engreixats per transferir aquest deute cap a nosaltres. No? Per tant, quan veiem una inversió privada riscosa, compte, i gran, compte. No? O sigui que també hem de prendre part, no només perquè hi hagi diner públic, sinó pel tipus d'inversió. Per tant, la pregunta és molt pertinent. I amb la que tu preguntaves, també, clar, analitzant tota aquesta parafernàlia i des de la mirada econòmico-financera que tenim des de l'Observatori, els deutes il·legítims i tal, veiem molt clarament una fase especulativa inicial que res té a veure amb l'extracció de l'hidrocarbur. És a dir, que tu generes unes pulsions molt clares perquè el mercat respon positivament a les pulsions que tu generes i tu generes la sensació de que tens una possibilitat d'extraure present i futura i per tant la teva empresa és rendible i per tant això acaba repercutint positivament als mercats primaris i secundaris. Vull dir que la cosa va bastant per aquí. O sigui, una altra vegada el capitalisme financer, la fase especulativa, és una altra etapa d'extracció en la qual hem de seguir analitzant, tot i que és feixuga. Vull dir que jo, si algú està disposat a venir a l'Observatori a fer-ho, perquè avances molt poc, és un llenguatge molt encriptat i està expressament encriptat. I sobre el que comentava també el company de les alternatives, que també penso que és una pregunta molt pertinent que s'han de posar sobre la taula, ja n'hi ha moltíssimes d'alternatives sobre la taula. Si tinguessin els beneficis i els ajuts que tenen els altres, tota aquesta parafernàlia gasística que estàvem explicant, les podríem implementar, però també hem de tenir en compte una cosa, que apretar molt en les alternatives vol dir anar a tocar les estructures de l'acumulació capitalista. És a dir, al final el canvi de model energètic a les renovables 100% té una cosa interna molt estructural. Llavors, quan vas a tocar l'estructura i toques os, doncs clar, mosseguen. Sí? I com que ja no tenim massa més temps i ja ens hauríem d'anar tancant, sí que m'agradaria també contestar una cosa sobre el tema de les connexions que hi ha. No? Hi ha connexions que són més, doncs això, venim a xerrar, i hi ha connexions més simbòliques i fins i tot naturals. És a dir, quan jo me'n recordo quan la gent del TAP a Itàlia es van rebotar fortament quan els hi arrencaven les oliveres, no? Oliveres mil·lenàries. No? I jo pensava, hòstia, quin vincle que em genera a mi, no? I quin vincle els genera amb els companys de Tunísia o del Marroc. És a dir, que el símbol mediterrani que està per aquí, no? De l'olivera, és també el que ens ajunta al nord i al sud de la Mediterrània i que ho tinguem molt present, no? És un símbol natural. I ja per acabar, no? Voldria donar les gràcies a tots vosaltres per la paciència, però també a la companya Emma, que ha estat aquí als comandaments de la comunicació, ben amagada darrere de la columna. Els companys Aleix i Cíntia, que també han estat fent molta feina de manera discreta aquí. A totes les persones que s'han llevat avui molt d'hora perquè tot estigués preparat, també, moltes gràcies. I per no acabar, per acabar amb un missatge una mica més positiu, perquè és veritat que això sempre són com a molta informació negativa, després t'has d'anar a casa i has de processar-la. No, a mi m'agrada una frase molt de l'Antonio Gramsci, no? Que diu el pessimisme és un afer de la intel·ligència, però l'optimisme és de la voluntat. No? Així que siguem voluntariosos, pensem que aquesta tarda tenim uns tallers també per enfrontar els conflictes ambientals a la FEDE, és a dir, continuem treballant aquesta tarda i continuem treballant demà precisament per generar alternatives
i res més. Moltes gràcies. Ah, perdó? Eh? Sí, que tots anem com un ramat de bones ovelles cap a la Fede per anar a menjar alguna cosa i fer els tallers de la tarda. Moltes gràcies.